Un any més, la nit de Ràdio Estel i Catalunya Cristiana ha estat un èxit. El passat cap de setmana, centenars de persones van gaudir de la vetllada presidida enguany per Joan Josep Omella, qui va rebre allà mateix molts missatges de felicitació per la seva pròxima creació com a cardenal. L'acte va començar a la Basílica de Santa Maria del Mar amb l'actuació musical del cor Vivace, qui va oferir, sota la direcció de Tomàs Rosado, un repertori variat amb moltes peces populars en diferents idiomes. La 6ª edició de la nit va continuar a Casa la Llotja de Mar amb la participació dels amics de Ràdio Estel i Catalunya Cristiana, de l'Església i també d'altres autoritats religioses i polítiques. El director de la ràdio del setmanari, Jaume Aymar, va agrair públicament a tothom la seva presència i a continuació Jordi Breu, president del Memorial Bisbe Joan Carreras, va anunciar que en la pròxima edició de la nit es concediran els primers premis periodístics Joan Carrera. La convocatòria dels Premis Bisbe Joan Carrera respon al treball constant que el 2013 ens vam plantejar per tal de recordar el Bisbe Joan tot just quan es complien els 5 anys del seu traspàs a la casa del Pare. Omella va acabar els parlaments amb unes paraules de gràcies a tots els assistents a l'acte. Gràcies per col·laborar, per ajudar a un mitjà petit però important. I tot seguit va donar les gràcies als treballadors i oients d'aquests mitjans i a tots els que treballen en una església en sortida.